I avui comença també la Superliga femenina. El renovat i ambiciós projecte de la Barca de Menorca debuta a casa davant el Sant Cugat. Tot just fa dues setmanes els dos equips es varen enfrontar al torneig de Ciutadella amb victòria local per 3-0. Avui, a partir de les 7, el partit tindrà una transcendència major. La base de la temporada passada i els reforços de qualitat i experiència haurien de permetre al grup de Bell Llorenç estrenar-se amb victòria.